Sota el lema Reguem el planter amb optimisme, humor i esperança, la Fira Ecocí de Girona va celebrar la seva 8ª edició. La fira és una mostra de la cultura ecològica que ha esdevingut referent en aquest sector econòmic a l'alça. Bona prova d'això és que més de 8.000 persones van passar per la fira el primer cap de setmana de juny. D'entre les més de 100 activitats programades i els 130 expositors presents a la fira, van destacar els dedicats a l'alimentació ecològica, un sector important pel valor afegit que suposa una agricultura responsable. L'alimentació ecològica és un dels elements centrals de la Fira Ecocí. Per què? Perquè cada dia mengem, cada dia estem consumint productes i l'aposta d'Ecocí és el producte local, el producte de proximitat, el producte de qualitat, ecològic. Les certificacions donen la confiança de que és un producte ben fet, ben cuidat i hem d'aprofitar que la crisi ens porta a les solucions i les solucions està molt clar que és fugir del sistema en el que hem estat fins ara i els menjars envasats i menjars d'escoles que fan por i que fan inclús posar malalts als alumnes, doncs la nostra aposta és el producte ecològic. Per què no estan els productes ecològics a les escoles, a totes les cases? Perquè sempre tenim l'opció de triar. Si no ho podem fer tot, perquè no coneixem els productors, vine a la Fira Ecocí a conèixer-los, busca les botigues especialitzades que n'hi ha i l'aposta és facilitar aquest canvi cap a un model d'economia més sostenible. Una mostra d'aquest producte de proximitat es podia veure a la zona denominada Mercat de la Terra, on productors ecològics presentaven les seves novetats. Algunes de ben sorprenents i que es recuperen gràcies a l'acció d'aquests emprenedors ecològics. Aquest és el cas de Castanya de Viladrau, una cooperativa que vetlla per reintroduir la castanya al mercat alimentari, a més de lluitar per la preservació dels castanyers del Montseny. La castanya era un fruit de tardor molt apreciat a pagès i amb llarga i arrelada tradició a Catalunya, amb sorprenents propietats alimentàries que ara s'estan redescobrint. La castanya és un producte molt desconegut. Penseu que cada vegada la gent se sorprèn més de tindre un producte tan interessant i al mateix temps tan abandonat, perquè és un producte que porta molts hidrats. Després, per exemple, nosaltres ara el que ens ve molta gent és sobretot pel tema que no porta gluten. Clar, i això s'obre tot un ventall aquí de cara a molta gent que està tenint al·lèrgies. Però l'ecologia aplicada a l'alimentació no és només una manera de produir, és també un canvi de mentalitat econòmica. Menys residus, producte de proximitat i temporada, consum responsable i també donar oportunitat a tota la societat en el procés productiu. És el que s'anomena agricultura social. A Girona fa 20 anys que la Fundació Onyar la Selva vetlla per donar feina a persones que pateixen una discapacitació psíquica o trastorn mental. Els canvis produïts per la crisi han propiciat que la Fundació hagi anat evolucionant en el temps, adaptant-se a les noves necessitats. Si fa uns anys era l'activitat manufacturera i de jardineria la principal font de finançament del projecte, l'elaboració agroalimentària i ecològica és un nou camp que obre possibilitats de supervivència per una entitat que, malgrat haver patit retallades de les administracions i haver aplicat reducció de personal, manté una plantilla de 90 treballadors i continua la tasca social de donar feina a persones discapacitades com a centre especial de treball. El que passa que veiem que tot el tema industrial va anant molt de baixa, que els marges són molt i molt escassos i, per altra banda, el que passa d'empreses tancant, nosaltres amb la Simón se'ns ha reduït molt i molt la facturació, ara mateix estem en el segon ERO ja, i llavors ens vam decidir a canviar un cop més, un cop més tornar a buscar noves sortides i va ser quan vam començar amb el tema ecològic, primer amb el planter, després amb lo dels bolets, fem planter d'horta ecològica, després vam començar amb el shiitake, que es produeix allà, en el centre que tenim a Quart, i una cosa porta l'altra, allò que comences a anar a mercats i dius, ostres, com més coses puguem portar millor, més atractiu és la gent, i vam començar amb la pasta, llavors ens vam animar amb la pasta i aquí és on estem posant ara ja els últims esforços, per veure aviam si podem reconduir una mica la situació i estem encara en una fase molt incipient, molt de llançament
i per això estem aquí també, no?, per donar-nos a conèixer. La fira, a més d'oferir un espai a l'agricultura ecològica i de proximitat, també oferia una àmplia oferta en educació, salut, família, bioconstrucció i energies alternatives, tèxtil i cosmètica. Enguany, la novetat eren les àgores, espais de participació per al debat oberts a tothom, on es van tractar amb gran èxit de participació les temàtiques feminitat i salut, emprenedors, procés constituent, sobirania energètica i bioconstrucció, economia del bé comú i espiritualitat. Durant la inauguració es van lliurar els Premis Ecosí, els guardons que reconeixen aquelles persones, empreses i entitats que treballen per la cultura ecològica. En aquesta edició destaca el Premi a la trajectòria personal de Georgina Regàs, impulsora del Museu de la Confitura de Torrent i que, a més, apadrinava aquesta edició. A la fira també es van organitzar interessants tallers de cuina com el de la cuinera Yolanda Bustos, dedicat a la cuina del paisatge i del que en podreu veure un reportatge aquí mateix, a cuinalia.cat.